Les universitats tenen el potencial de poder influir positivament en la vida i la salut de la seva comunitat. Alumnes, professors, personal administratiu, tant els que hi estudien com els que hi treballen, hi passen en la majoria de casos una tercera part del dia, 5 dies a la setmana, i ara potser encara més, amb el teleestudi i el teletreball. La universitat s'ha proposat desenvolupar polítiques destinades a prevenir els danys a la salut amb l'objectiu de millorar l'estat físic i psíquic i el benestar. Per això avui, dins la Setmana Saludable Interuniversitària i demà a la Setmana Saludable USCAT, viurem plegats experiències per enriquir-nos i millorar la salut d'una manera integral, gràcies a la xarxa catalana d'universitats saludables. Iniciem, doncs, un recorregut d'activitats, pràctiques i consells promoguts i proposats per les universitats, amb la benvinguda de les vicerectores entrant i sortint de l'USCAT. El concepte de salut ha tingut diferents accepcions al llarg de la història, però nosaltres agafem el concepte de l'Organització Mundial de la Salut, que és un plantejament molt més integral, global, holístic. Des d'aquesta perspectiva, l'estat de benestar de les persones es basa no només en qüestions físiques, sinó també en qüestions mentals i en qüestions socials. No només la salut és l'absència d'una malaltia o l'absència d'un patiment, sinó que és tot allò que fa referència a aquest benestar a partir de factors psicosocials. Per tant, l'estil de vida també és un element molt important en la definició de salut i els hàbits saludables són uns determinants de la qualitat de la salut de les persones i d'aquest benestar. En aquesta nova accepció, en aquest nou concepte de salut, l'individu pren un protagonisme principal. Ell és el propi agent de la seva salut. Però, per altra banda, també l'entorn, els espais, l'ambient, i des d'aquesta perspectiva neix el concepte d'universitats saludables. Dins de les polítiques de salut pública apareix el concepte de promoció de la salut, on les universitats ens hi agafem i comencem a treballar-ho amb força. Les universitats podem influir en una comunitat molt àmplia, no només l'estudiantat, sinó també tot el professorat i tots els treballadors d'administració i serveis, per una banda, però per l'altra també podem incidir en la resta de la societat, en l'entorn, en el context on estem immersos. Creiem que els treballadors, els estudiants, les persones que viuen dia a dia de la universitat hi passen moltes hores, més o menys una tercera part, 5 dies de la setmana, una tercera part de la seva jornada, i per tant aquesta incidència, aquesta influència de la universitat pot ser directa, però també indirecta, a través de les altres missions de la universitat. Les nostres missions són la docència, per tant és important també educar a l'estudiantat en hàbits saludables, en la cultura de la promoció de la salut, i també una altra missió important de les universitats és la recerca, treballar totes les qüestions al voltant de la salut a partir de projectes de recerca competitius i avançar en el coneixement científic en aquest àmbit. La USCAT, la xarxa d'universitats saludables de Catalunya, aplega les 12 universitats catalanes, tant públiques com privades. Té l'objectiu de fer aquest treball col·laboratiu, aquest treball en equip, en xarxa, però a més de treballar per les nostres comunitats, que són 250.000 persones les que apleguem, també tenim la voluntat de transcedir, d'incidir en la comunitat universitària. Per això també en la xarxa hi forma part el Departament d'Universitats i Recerca a través del Consell Interuniversitari de Catalunya i el Departament de Salut a través de l'Agència Catalana de Salut. Fem moltíssimes activitats des de la seva creació, com una jornada per sensibilitzar, per divulgar. També estem treballant en una enquesta sobre hàbits saludables o el que és propi de la missió universitària, que és la docència, i en aquesta voluntat d'introduir en els currículums de les diferents assignatures la promoció de la salut. La recerca també és un altre element, no només a partir d'una enquesta sobre hàbits, sinó de transmetre, gràcies als grups de recerca, la importància d'investigar en temes de salut. La USCAT va néixer l'any 2010, gràcies a l'impuls de la Càtedra de Promoció de la Salut de la Universitat de Girona. Girona va ser la universitat primera que va presidir la xarxa. La Pompeu Fabra n'ha estat fins ara i ara és el torn de la Universitat de Barcelona. En aquest moment, la Universitat de Barcelona agafa el relleu de la presidència de la xarxa USCAT.
estem molt satisfets d'aquest acord interuniversitari entre Universitat Pompeu Fabra, Universitat Autònoma de Barcelona, Universitat Rovira i Virgili, Universitat de Girona, Universitat Oberta de Catalunya i Universitat de Barcelona, i que es concreta a les activitats de la primera setmana interuniversitària de Catalunya, que es realitza avui i demà, on es mostra el potencial que tenim les universitats quan treballem plegades. Aquest és un format forçat, aquest curs per la pandèmia, però com tantes altres coses té vocació de permanència, sobretot per l'enriquidora experiència que pot suposar per la nostra comunitat UB. No vull acabar sense centrar el que és l'objectiu d'aquesta setmana saludable, el parlar i treballar de la salut en sentit holístic. Tenim cura tant del cos com de la ment. Concretament, avui es tractaran els temes següents. Pel que fa al cos, alimentació saludable, exercici físic, moviment, no sedentarisme, addiccions, com tabac, alcohol o altres substàncies, sexualitat segura i, en general, el que anomenem tenir uns hàbits saludables que tractin bé el nostre cos, ja que això té repercussió directa en la nostra ment i a l'inrevés. Pel que fa a la nostra ment, es treballarà el benestar emocional, que es nodreix de molts elements combinats a la nostra vida, pràctiques de meditació o d'altres tècniques de relaxació, també tallers i cursos de creixement personal, socialitzar, relacions sanes i no tòxiques amb altres persones, conèixer les nostres emocions i les seves repercussions i tantes coses que no tinc temps d'anomenar. Les activitats que hi podreu trobar són: des de la Universitat Pompeu Fabra es parlarà de profunda calma, banys de so, meditació amb bols tibetans. La Universitat Autònoma de Barcelona, 10 consells per fer activitat física a casa. La Universitat de Girona farà un show cooking amb el restaurant Aliança, amb l'elaboració d'un plat saludable. La Universitat de Barcelona farà com cultivar el benestar emocional, elements clau i pràctica de recursos. La Universitat Rovira i Virgili parlarà d'alimentació saludable, de la teoria a la realitat, elaboració d'una recepta saludable a càrrec d'alumnes de grau de nutrició. I la Universitat Oberta de Catalunya farà un taller de teleuniversitat saludable, integrar eines i recursos pel teletreball. Totes les universitats de la jornada interuniversitària farà 2 jocs Kahoot amb el nom Què saps sobre els hàbits saludables? Amb molts premis per la primera jornada interuniversitària de Catalunya. I per al dia 9 d'abril, la xarxa USCAT ens ofereix la possibilitat d'escoltar i interactuar amb en Víctor Coopers, amb la xerrada Viure amb entusiasme en temps de pandèmia. Us animo a participar activament en la Setmana Saludable Interuniversitària i de la xarxa USCAT.